existien, abans que jo entrés existien, Aquesta xerrada envers de la situació dels refugiats, que sabem que és un moment crític, una crisi humanitària que tenim dintre en el món, i aquest any una de les coses que hem fet és una exposició que ens ha cedit la Comissió Catalana d'Ajut al Refugiat, i vam pensar que ja l'exposició l'exposàvem aquí dintre del Poliesportiu de les Moreres, que és un espai on circula molta gent, que era un lloc molt adequat per apropar també als usuaris del poliesportiu el tema i la situació dels refugiats. Doncs, des de la Comissió Catalana d'Ajut al Refugiat intentem transmetre l'obligació de defensar el dret d'asil i els drets de les persones refugiades des del nostre municipi, des de la nostra comunitat autònoma, des del país on vivim, perquè veiem com el dret d'asil aquests dies està totalment amenaçat, veiem com les fronteres d'Europa estan cada vegada més tancades, veiem com hi ha murs visibles i invisibles al voltant de la Unió Europea i necessitem defensar aquest dret perquè ens podria tocar a nosaltres algun dia ser refugiats. Qualsevol ciutadà pot actuar. Primer de tot, jo crec que hi ha, evidentment, la manifestació, o sigui, veiem com la manifestació del 18 de febrer ha estat un èxit, s'ha de continuar fent, o sigui, la propera data, jo crec, senyalada és la data del 20 de juny, el Dia Mundial del Refugiat, i esperem que de nou les persones es manifestin a favor d'aquest dret. També, òbviament, cada ciutadà pot votar a favor d'un partit que defensi el dret d'asil, i finalment hi ha moltes formes d'implicar-se, que són, per exemple, ser voluntari d'una entitat com la nostra, però també es pot ser soci o es poden fer donacions a qui treballa per defensar el dret d'asil.